Ahir els van parlar d'alguns equips de la Garrotxa que van ser reconeguts a la nit dels campions per haver guanyat la seva lliga. També ho va ser el Benjamí de les Preses per haver guanyat la lliga del grup 11 de tercera catalana. Tal com els informàvem ahir, dimarts al vespre al Teatre Municipal al Jardí de Figueres es va dotar a terme aquesta nit dels campions en la qual la Federació Catalana de Futbol guardona els millors equips de les comarques gironines entre ells alguns garrotxins del Club de Futbol de les Preses, l'Escola de Futbol Bosc de Tosca, l'Ostoles i la Unió Esportiva Olot van ser reconeguts.